Senyores i senyors, benvinguts a l'espectacle Moià Gegant. Els geganters de Moià, conjuntament amb el grup de danses tradicionals, els Tres Tombs, els Armats, la Coral de Moià, la Cabra d'Or, els sardanistes, els bastoners i Ràdio Moià, us oferim aquest espectacle per commemorar el 75è aniversari dels nostres gegants regs. Aquest espectacle és el punt àlgid del projecte Gegant, iniciat el juny de l'any 2018 i que avui en veurem els primers resultats. Tal com sabeu, aquest projecte tenia com a finalitat restaurar i confeccionar uns nous vestits pels nostres gegants regs, na Isabel i en Ferran. Avui els veurem retornar a la vila de Moià, i això ha estat possible gràcies a l'ajuda de molts moianesos i moianeses, així com també de forans, que de forma desinteressada han contribuït d'una forma o una altra per tal de fer una realitat aquest projecte tan ambiciós. Al mateix temps, volem agrair el suport rebut per part de l'Ajuntament de Moià, la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. L'espectacle que estem a punt de començar és un recull de tot el cicle festiu anual de la capital del Moianès. Així doncs, farem un passeig per les festes i tradicions més destacades de la vila de Moià, tot gaudint del nostre patrimoni material fins culminar amb l'estrena de la nova imatge dels gegants. Volem dedicar l'espectacle a totes aquelles persones que es troben injustament privades de les seves llibertats pel seu pensament. Us desitgem que gaudiu i bategueu com nosaltres ho hem fet tot preparant l'espectacle Moià Gegant. Digues, petita. Què és aquest soroll del carrer? Són gralles i timbals. Avui és festa major a Moià i els gegants han sortit al carrer per ballar amb motiu de que és festa grossa. Ah, sí? Que fa molts anys que hi ha gegants aquí a Moià. Oh, i tant! Els gegants reis ja fa 75 anys que ballen, però la tradició gegantera moianesa és de fa més de 100 anys. Ostres! Qui és aquest personatge que persegueix a tots els nens i nenes? És el pollo matapusses i roba escaroles. Té la funció d'obrir pas a totes les processons i cercaviles. Ell és la màxima autoritat els dies de festa. Amb ell tot comença i tot acaba. Avi, explica'm més coses de Moià. Veuràs, Moià és tradició, és cultura, és sentiment, és identitat. Moià és gegant. Són moltes les festes que any rere any es repeteixen a la nostra vila. Els garrofins, els Tres Tombs, els Armats, la Cabra d'Or, la festa de l'arbre fruiter... Apa, aquí! Sí que se'n fan de coses. Que em portaràs a veure-les totes? Així les podré conèixer. Oh, i tant! Vine, que les descobriràs totes. Visca! Veuràs com de gegant és el nostre poble. Però també t'explicaré que amb el pas dels anys s'han perdut símbols i personatges. Què vols dir? Fa molts i molts anys existien dos macers. Jo era petit, que encara els havia vist. Ells simbolitzaven el poder de Moià i acompanyaven les autoritats els dies de més esplendor. I què s'ha fet d'aquests macers? Fa anys que es van perdre, però qui sap si mai es recuperaran. Ja t'he dit que Moià és gegant.
Tranquil·la, que encara no han començat. I així, què dius que anem a veure? Mira, avui és Sant Sebastià, patró de Moià. Diu la llegenda que a l'hostal de Cal Santaire un dia hi van aparèixer dos pelegrins que van oferir-se per fer la imatge de Sant Sebastià. Aquests es van tancar a la nit en una habitació per fer la imatge. L'endemà, al veure que no sortien de l'habitació i tampoc feien gens de soroll, l'hostaler va obrir la porta i a l'entrar dins es va trobar que els dos pelegrins havien desaparegut, però que en lloc seu hi havia l'hermosa imatge del sant que fins i tot semblava viva. I què va passar amb els dos pelegrins? Diuen les veus del poble que els dos pelegrins eren dos àngels que van portar el sant per ajudar a la vila de Moià a sortir de la pestilència. Ostres, quina passada! I des de llavors, cada any, la vila de Moià celebra el Dia del Sant, amb la vigília del dia 19, on els garrofins ballen pels nostres carrers mentre els tallers il·luminen el seu pas, que és el que ara anem a veure. I no fan un ball amb una almorratxa i un altre que el pollo no para d'empipar els balladors? Carai, com t'hi fixes! Són el ball del ciri i el ball de gitanes, que també els ballen els dies després. Els vols anar a veure? Sí, anem-hi!
Quines cas de besadeta, que menjar-li un bon bistec, besadet amb un gitano, el serraràs un xifret. Deies tu el que a mi m'importa. Deies què m'importa a mi. Si el meu cor tan sols desitja un gitano per marit.
dia que feia molt fred, vam anar a veure uns cavalls pel poble. És la mateixa festa? Vas ben encaminada pel que fa a les dates. Hi ha pocs dies de diferència entre una festa i l'altra. Però el dia que vam anar a veure els cavalls era pels 3 tombs que es fa l'últim diumenge de gener. I aquestes festes per què es fan? A veure com t'ho explico jo ara. Els 3 tombs és una festa que es celebra a molts pobles i ciutats del nostre país i que està relacionada amb la vida al camp i els traginers. I per què es diu 3 tombs? Doncs perquè aquest dia els traginers, amb els seus animals, fan una volta passant 3 cops per davant de l'església. El primer tomb és perquè els animals sí tinguin salut. El segon tomb perquè tinguem una bona collita. I el tercer tomb per demanar benestar i salut. Ho anem a veure? Anem.
l'església de Sant Antoni. Ja a les 10 plens estaven de bom a bom i la gent tot fent fresa i movent xivarri s'esperava per veure passar els 3 toms. Va arribar el cap d'un rat una comitiva que portava les bèsties a beneir. Feien tots molta tropa, però era el meu nòvio el que més cors de gauna feia patir. Com que de banderar-ho hi anava ell, de content no cabia dins de la pell. I jo el veure un cop estarrufat, li vaig dir de carinyo en tots pescat. Del meu cor, riu dels 3 toms, jo per tu, que de toms, ja pots estar ben segur. Com que el sant del meu nòvio aquell dia era, vam anar a celebrar-ho a Sant Agustí. Érem 13 a la taula, més ell va dir-me: la més besta mare, no cal patir. Quin destet, el meu pla no costat em feia, però la mare badava i no em deia ni. Doncs prou feina tenia en drapar la dona que es va clavar per vostres 4 tortells. Al sortir al cine Diana ens en vam anar i allà sí que el cotxer se'm va desbocar. I per no disgustar-me, jo sóc així. M'ho vaig prendre amb paciència i fins li vaig dir: vaya riu els 3 toms, jo per tu, que de comptar i que ja pots estar ben segur.
arriba la Setmana Santa, I per què ho celebrem? per recordar i recrear els darrers dies del pas de Crist a la Terra, des del diumenge de Rams fins al diumenge de Pasqua, i a Moià el dia més esperat és el dijous i divendres sant, que són els dies que surten els armats i la processó. Els armats? Els armats són aquells que porten aquell escut tan gran i aquella llança tan alta? Sí, ja fa més de 200 anys que existeixen i que any rere any repeteixen les seves evolucions al so dels tambors. Sí, això sí que ho conec. Els tambors piquen a ritme de sal, pebre, canyella i arròs. Sí, senyora, veus com en saps de coses? Silenci, que ja arriben.
ben segur. I és que la cabra d'or ha captivat a tot el poble només amb 10 anys de vida. És veritat que el senyor Pradella es volia quedar la cabra i també la dolça? Mira que n'és de dolent! Doncs sí, això mateix diu la llegenda. Però ja saps com acaba la història, oi? Sí, que tot el poble espera el malvat de Pradelles per llançar-li pedres. Així la dolça es pot casar amb el Bernat. I qui se'n va fer de la cabra? La van fondre i de l'or que en va sortir se'n van fer 3.000 monedes, que era el preu que havien de pagar els moianesos al rei per així poder ser lliures. Algunes llengües diuen que van sobrar 6 monedes i que alguna d'elles algú encara les té per mullar. I arriben els dies més esperats. La festa major! Exacte! Són els dies que Moià s'omple de més activitats, concerts, teatres, sopars al carrer, activitats infantils, caminades populars i, com no, són els dies que ens trobem tots junts al parc per ballar sardanes. Veiem el ball de bastons i el de vaguers i no ens podem deixar d'anar a les cercaviles amb els més esperats de totes les festes majors, els gegants i els capgrossos. Sí que se'n fan de coses aquests dies. Vols dir que hi serem a temps per veure-ho tot? Tranquil·la, que tot això no es fa només en un sol dia. La festa major comença el 14 d'agost. Segueix el 15, que és el dia central,
passant el 16 i acaba el 17 d'agost amb la festa de l'arbre fruiter.
os pelos a ficar, chacoalhando ali a vida de voz. Lama da Cromanhó, lama da Cromanhó, não está fita de outono e da ferro purão. Lama da Cromanhó, não está fita de outono e da ferro purão. Altra vegada feu la festa de la virtut que aneu cobrant. Més vostra tasca no està llesta, sempre teniu feina al davant. Sempre teniu quelcom que espera, quelcom més gran per assolir. Sempre teniu gent a darrere per desvetllar i fer seguir. Sou com arbres, cada anyada porten el fruit que poden dar, més la collita, un cop llevada, tornen de nou a començar. Així a vosaltres no us espanti una malura o un any mesquí, ni la ventada que us decanti, ni de set heu de patir. El que ha torçat la llevantada ho adreçarà al bon vent mestral, i com més forta que l'orada, més s'infla el núvol tardoral. Fills de Moià, bona esperança, jo us dic que l'hora ha d'arribar, que Catalunya, en pes alçant-se, cridant-vos glòria, us seguirà. I fins aquí l'espectacle Moià gegant. Amb nova emoció, any rere any reviurem les nostres tradicions. Abans, però, haurem escoltat el Ball dels Garrofins, rememorat el vot de poble per Sant Sebastià, celebrat els Tres Tombs, haurem bategat a so dels timbals dels armats i haurem tornat a trobar la cabra d'or. I tornarà a arribar la festa major, i amb ella prendran nova vida els nostres gegants, la Isabel i el Ferran. Moià s'haurà engalanat de festa per veure'ls dansar pels nostres carrers. El miracle d'amor s'haurà repetit un any més. Les rialles dels petits i l'experiència dels grans ens convidaran un any més a fer reviure l'ànima dels gegants, l'ànima de Moià.
Ben segur que no sabíeu que la nostra tradició es remunta fa 2 segles i encara segueix ben forta. Però un cop més l'absurda guerra va fer un alto en el camí, fins que l'any 44 el fervor va ressorgir. Els reis Ferran i Isabel, units gegants per llei sense cap altra opció, van rellevar els gegants moros per Corpus en la festa major. La colla gegantera són els portadors, el coll la teixonera entre Pella i el Grony, i els socis que en trobada són només a les ballades, fent que Moià batega arreu de Catalunya. La colla gegantera són també els porrers, el pollo mata puces, els tambors i els grallers, que grossos que en manada són seguits per la mainada, fent que Moià batega